Cornellà del Terri continua amb les activitats culturals que ha organitzat pels caps de setmana del mes de desembre. Aquest dissabte el grup El Ganxet va pujar a l'escenari del pavelló municipal per oferir un concert solidari. I és que un any més el municipi ha volgut col·laborar amb la Marató de TV3. Aquest any es dedicaran els recursos a la investigació de la Covid-19. La pandèmia, però, obliga a mantenir unes mesures de seguretat i unes restriccions que impedeixen, entre d'altres, completar l'aforament del pavelló municipal. Aquesta és la tercera activitat cultural d'aquest mes. L'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, ha recordat que des del consistori han volgut apostar per la cultura, garantint en tot moment les mesures de seguretat i adaptant-se a les restriccions de cada moment. Apostem per la cultura en uns moments en el qual artistes, tècnics i gent vinculada en el sector de la cultura ho està passant en un moment complicat. Crec que s'ha d'apostar per la cultura, des de Cornellà del Terri apostem per la cultura i el que estem fent doncs, és dedicar aquest Nadal a encendre la cultura, que aquest és el lema doncs, que tenim aquí a Cornellà del Terri doncs, aquestes festes de Nadal. Recordem que Encenem la Cultura va començar amb la celebració de l'aniversari del Casal de la Gent Gran i un concert de les Anxovetes. El cap de setmana anterior es va presentar el Patge Mil Ulls enmig d'un concert infantil del grup Ricus. Després del concert d'aquest dissabte passat, la propera i última actuació del mes serà una gala de màgia també solidària de la mà del Mag Fèlix i Raül Blach.